El curs passat vaig llegir el llibre de Manuel de Pedrolo, Xoc Brut, i si bé em pareixia una bona història, entretinguda, amb una bona trama, vaig tenir un problema, i era les sexualitzacions dels personatges femenins, fins i tot la protagonista. Sols mireu l'opinió personal que vaig escriure d'aquest llibre. I per què dic això de la primera frase? Perquè és cert. El llibre comença amb el nostre protagonista dient que si no fora per les seues cames no hauria passat res. Des del punt 1 es fa veure que el primer que va veure d'ella va ser el seu físic, però no sols això, el seu atractiu i el seu atractiu sexual. Durant massa parts del llibre es comenta sobre el cos de Chuna com si aquest fora un mer objecte sexual, en lloc d'apreciar-la per la seva intel·ligència i habilitats. Bé, este any, després d'haver llegit Venganza del segon origen, estic profundament defraudat amb l'escriptor. Manuel de Pedrolo, jo puc comprendre que siguis altra època, que tingués una visió més masclista, que no comprengues les dones, però, per favor, pense que els paràgrafs completament innecessaris descrivint les meravelles d'una xiqueta de 16 anys, mira, simplement no. Simplement per què? I mira, jo en aquest cas no puc separar l'autor de l'obra. No puc pensar en este home pensant en una cria de 16 anys tenint sexe amb el de crio de 12 anys. Simplement em pareix repulsiu. Fins i tot, per aquest aspecte, jo llevaria el llibre de lectures obligatòries, vull dir, n'hi ha un context pedofílic. Un context pedofílic en un llibre dirigit cap a adolescents. Si bé no està com a tal la pedofilia en el llibre, que també, simplement pensar en aquest autor, un home, un senyor major, cap als personatges que són menors d'edat, això és pedofilia. Bé, a més, així com en Xoc Brut, pense que la història està massa arreglada per a ser perfecta. Vull dir, està massa tot va eixir bé. No en aquest cas, perquè òbviament no és bé, però vull dir, és molt predictible. Des del primer moment saps el que va passar, almenys jo. Vull dir, sabia que o ella moria després de tindre el bebè, i el bebè era una altra xiqueta en el que Didac tindria que tenir un fill, o, com és el que acaba passant, ell mor, ella té un fill i té que acabar reproduint-se en ell. Vull dir... Podem parlar d'això, podem parlar del fet de que està parlant en reproduir-se amb el seu fill. Per favor, ningú més veu el problema? Soc jo el que està... Vull dir... Per què això no està fora dels centres educatius? Per què s'aclama tant a Manuel de Pedrolo? Parla de tindre sexe, ja no amb un fill, amb un menor d'edat. Per favor, la pedofília, l'incest... Vaig a plorar. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. I és que així està el meu punt amb Manuel de Pedrolo, vull dir, la sexualització cap a les dones, o cap a en si l'existència d'una persona, i és que no sé si és perquè jo estic massa conscient d'aquestes coses i de que això no està bé, o que realment a la gent no li pareix ni la meitat de mal de lo que realment és. Vull dir, no he llegit una biografia de Manuel de Pedrolo, i sé que encara si la llegirà, estic segur de que no podria saber sobre aquests traumes de la seva infància, perquè jure que aquest home, una dona l'ha tingut que maltractar, vull dir, ja ha sigut sa mare, ja ha sigut una persona amb la que ha tingut una molt mala relació amb ell, o simplement és una víctima d'abús sexual infantil i no ho sap. Vull dir, pot ser que és que ha tingut alguna experiència amb una dona major que ell, però com als homes això no les importa, no? És un campió, no? Fins i tot. Vull dir, com una dona major ha tingut sexe amb tu, no? Els homes sols volen sexe, vull dir, clar. Estic completament convençut de que aquest home ha tingut un passat difícil i fins i tot no ho sap. I per què dic això, no? Per què tinc aquesta hipòtesi? Si és que el llibre que llegit d'ell li dona un poder a les dones d'una forma molt estranya, vull dir. Li dona un poder des de la protecció, la manipulació, la intel·ligència, i són uns factors que, clar, encaixen molt bé en la personalitat que en psicologia és el perfil del manipulador, aleshores. Veure que aquest home projecta les dones d'aquesta manera em fa pensar que, efectivament, una dona que per a ell era molt important
li ha pogut fer molt de mal. No vull dir que tant la protagonista de Chocrut com la protagonista d'aquest siguin manipuladores. En el cas de Chocrut, ella ho és. No vull dir que Alba ho siga. Però sí que és de veres que se li dona aquest perfil de que ella és la protectora del Dida, que és la que sap tot, la que es té que cuidar. Aleshores me dona molt un... Per què li dones aquesta importància de que una dona cuide i que una dona et protegisca i que una dona sigui tan intel·ligent, fins i tot quan siguin prou masclista. A mi em dona que pensar. I és que, a més, ahí està la cosa. Jo he sentit parlar que hi ha gent que considera Manuel de Pedrolo un escritor feminista. I de veritat ho dic. Hi ha gent que fins i tot creu que moltes de les seues obres són revolucionàries pel paper de la dona. Vull dir, com ja he dit abans, no crec que realment siga donar un poder a les dones, sinó un reflex del seu trauma. Que, per cert, aquestes persones diuen que l'obra és feminista, ja que l'Alba, una protagonista, una dona de 16 anys, és la que es fa càrrec d'un xiquet de 12, ella soles, cuidant-lo, buscant mitjans per a ell, aprenent medicina per cuidar-los. Cada que es posa malalt, és ella la que el cuida. Té que protegir també al seu fill, el que va tindre. Té que cuidar del cultiu. Mentre ell es dedica a reparar tractors i vaixells i maquinària, no? Superfeminista. Donar-li tot el treball a una dona de cuidar el món i fins i tot repoblar-lo, no? Mentre cuida d'un crio, del fill que va tindre, no? Amb este 16-18 anys. Algo no pinta bé, no? Crec que hi ha gent que ja s'ha queixat d'això abans. Vull dir, jo comprenc el per què la gent creu que això pot ser feminista. Vull dir, jo comprenc que el fet que es demostre que les dones poden fer moltíssimes coses sense l'ajuda d'un home és un bon missatge. Però si bé ho mires, Alba sols està encarregada de les tasques que sempre se li han donat a les dones. La medicina, la cuida, el cultiu, tindre fills... Didac, en canvi, és el xiquet prodigi de 12 anys que és capaç de reparar un tractor elles soles amb l'ajuda d'un llibre. Sí, bé, me pareix super important i meravellós que ella, Alba, aconseguisca aprendre medicina amb un llibre també. Però vull dir, una altra vegada les dones tenen que ser les que curen, les infermeres... Altra vegada? Ja vaig, Nube! I és un roneja. Bé, fins i tot crec que m'estimaria més l'obra si ella tinguera 12 anys i fora capaç de reparar un tractor amb un sol llibre. Vull dir, que no tinguera cap mena d'impediment per ser una dona i ser capaç de fer aquestes tarees. Fins i tot que ell, tinguent 16 anys, siguent un home, no tinguera aquesta masculinitat fràgil per poder aprendre medicina, cuina, cuidar-los als dos, vull dir, m'estimaria més l'obra, pensa que és més feminista que ella fera una tarea que no se li ha donat a les dones mai. Però quin és el problema? Que si ell, un home, tinguera 17 anys i tinguera sexe amb una cria, una dona de 12, ahí la gent sí que veuria el problema. Vull dir, ningú permetria que es llibre, ningú deixaria que ningú llegira. Però com ell és un home, no? Com dit que és un crio de 12, com els homes tot el que volen és un sexe, no? Aleshores està bé. L'abús sexual funciona de totes parts. De home cap a home, de dona cap a dona, de dona cap a home i d'home cap a dona. Vull dir, fins i tot quan no t'identifiques en cap d'aquests termes. L'abús sexual és abús sexual, perquè ell no està dins de l'edat de consentiment, que a Espanya són els 16. És un xiquet, no pot donar consentiment. A més, és abús sexual infantil. Pot donar una infinitat de traumes a aquesta persona. Aquesta història no està bé.
no se parla de feminisme, no se parla de relació sana, se parla d'abús sexual, se parla d'incest, se parla de pedofília, se parla d'una dona fent tarees que sempre se li han donat a les dones, se parla d'una dona tenint que fer-se càrrec del món, ella soles, cuidant, aprenent medicina, fent cultius, el que sempre se li ha donat a les dones. Ella sigue la intel·ligent, la que té que llegir els dos llibres, i ell sigue el fort, que és el que carrega tot, el que la protegeix quan ella estava prenyada i el que arregla totes les maquinàries. No és feminista. Les dones porten fent això tota la vida. Per desgràcia, això és la tarea que se li dona a les dones. Cuidar, protegir i alimentar. Jo simplement no puc comprendre com en el segle XXI que estem encara se segueix llegint aquest llibre. I aquestes persones, en lloc de llegir llibres d'altres autors, fins i tot autores valencianes, com són Teresa Broseta, bé, amb llibres com El dia de demà, el qual parla sobre la València actual, marcada per una crisi econòmica, les seves conseqüències en tots els àmbits, vull dir, o Núria Cadenes, que parla d'una novel·la policíaca, es diu Tota la veritat, crec. Totes les dues artistes són dones, i la protagonista són dones. Vull dir, fins i tot són llibres que se poden considerar molt més feministes que aquest de Manuel de Pedrolo. Val, deixant això d'un costat, val? Un altre aspecte que em pareix molt... Per què? I fins i tot un poc... molt poc original. És que els aliens del llibre, val? Perquè són aliens, òbviament, siguen la cosa més comú possible, vull dir. Si lleves l'emoji aquest, literalment són figures roses amb 3 ulls i antenes. Podem veure les imatges que hi ha d'aquest tipus d'aliens? Vull dir... ¿Quieren un extraterrestre? ¡Este es su extraterrestre! Hola, niños. Os traigo amor. ¡Ja! ¡Es un monstruo! ¡Mátenlo! ¡Mátenlo! Que no es un monstruo, es el señor Barn. Són supercomuns. I fins i tot viatgen en plateig voladors. Plateig voladors. Podem veure l'escena de la sèrie? Vull dir... Se podien haver descrit una immensitat de naus espacials superdiferents, innovadores, criatures lliures de Lovecraft, armes que no foren rajos làsers. Sincerament, mira, jo plore a la creativitat de Manuel Pedrolo. Plore a la creativitat d'aquest autor. Why are you running? Why are you running? La idea no és roïna. Els dos llibres que he llegit d'ell són molt interessants. No és una típica història de cavallers, de personatges que te conten batalles i guerres i que... No! Són innovadores, són... Tenen una bona trama. Puc llegir-la, puc seguir-la, puc entendre els personatges, però necessito detalls que quan llegeixo el llibre me dona aquest interès, me dona un detall únic, crea'm un món que no has vist mai. Vols escriure un llibre de fantasia perfecte. Per favor, fes-me entendre el llibre de fantasia, dona'm alguna nou. Necessito detalls, necessito essència, una essència que Manuel de Pedrolo jo trobo a faltar. Perquè sí, bé, pot ser un bon escritor, un bon narrador més bé, al meu pareixer no té creativitat ni l'originalitat que em fa falta, perquè, val, els seus llibres seran molt innovadors i tindran algo diferent, però no tenen algo únic. I val, pot ser que jo sigui una mica massa fantasiós, però és que trobo a faltar més detalls, més en general, més per poder estimar l'obra, més per poder no sentir repulsió cap a la sexualització dels personatges. Vull dir, hi ha autors que fan molt bé. Per exemple, la meva saga favorita, el Twin Geek, vaig llegir un fragment. Vale. En aquest fragment de lo que és la meva saga favorita, podem veure com el protagonista està també en una cabanya, ha fet un foc, coses que passen en els crítics sobre l'origen, no? Està en castellà, vaig llegir-ho. Quan ho desperté, ell ja no estava. El fuego estaba apagado, las brasas apenas ardían, la cabaña estaba fría. Parpadeé mirando al techo. Sigue atrapado en un sueño, corriendo con mi manado. Esperé que su nombre yo. Era como si estuviéramos conectados, como si las ataduras se hubiesen restablecido. Me froté el pecho, intentando sacar el dolor. Me incorporé, me dolía el cuello, me sentía vacío, hueco. Me levanté y fui hacia la ventana. T'acaba de descriure com el personatge es sentís a soles, buit, està en una cabanya, està fred, fa molt de fred, és hivern. Com ho fa Mecano Skate de Son Origen, com ho fa Manuel de Pedrolo,
en ningún moment te parla de com van a sentir-se estos críos completament a soles en la vida, no n'hi ha ningú més, les úniques persones en les que han pogut trobar els seus supervivents, unos han intentat violar-la i altres... bé, simplement que anem a parlar d'aquella dona. Per què no se parla de lo molt mal que tenen que estar passant-ho? Vull dir, jo me sentiria mal, jo voldria acabar en tot. Com és que aquests personatges no? Són crios. Tenen 16 anys, tinc 16 anys. Jo no faria càrrec d'un crió de 12. Pot ser que això sols siga jo, però vull dir, si me trobe a soles en el món, és una miqueta realista voler repoblar-lo. Però, ok, anem a intentar entendre que ella sí té aquesta decisió. Per què no em parles sobre com se sent? Perquè quan se parla d'això en el llibre? En 2 línies? Necessita més. Manel de Pedrolo esperava més de tu.